Bé, nosaltres el que hem volgut traslladar és que la pandèmia ens ha servit per posar en marxa programes de resistència de la ciutat, de resiliència, que se'n diu, d'intentar recuperar l'activitat econòmica i social, i molta part d'aquestes coses que hem fet de forma extraordinària les hem incorporat ja amb els pressupostos, les hem incorporat ja com una manera nova de fer feina dintre de la ciutat. Nosaltres volem que Viladecans hem de fer la nostra feina de manteniment, de neteja, de cura dels espais, d'inversió en els carrers, però sobretot que els ciutadans i ciutadanes de Viladecans, pel fet de viure a la ciutat, tinguin més oportunitats per la seva vida. És un pressupost que respon a les oportunitats que aquesta ciutat ha de treballar, pensant en els seus joves. Hem de construir una Viladecans que sigui d'unes bases molt més resilients, perquè sortir d'una pandèmia com hem sortit, acusem, tothom està acusant emocionalment i econòmicament la situació. Pensem que aquests pressupostos han estat al costat de les persones, continuaran al costat de les persones, tant des del punt de vista social com el del punt de vista urbanístic, com el del punt de vista sanitari. Avui a l'audiència pública hem presentat dos temes punters en els que treballem des de Medi Ambient: la lluita contra el canvi climàtic i la millora de la biodiversitat. La bona acció és el pacte de Viladecans pel clima, que en tota seguretat serem la primera ciutat en portar-lo a l'aprovació, que composa d'accions i activitats pensades per la ciutadania per aplicar contra el canvi climàtic. I també hem explicat la bona experiència de la feina que estem fent sobre la biodiversitat a la Pineda del Remolà, una feina amb la que hem posat il·lusió i molts recursos humans i econòmics perquè la ciutadania de Viladecans gaudeixi de la millora de la diversitat i dels espais naturals de Viladecans. Estem parlant de projectes que el que intenten és transformar la forma de fer política, la forma d'abordar una ciutat, no només des del motor que significa l'Ajuntament, sinó des de totes les entitats i tots els agents socials. Què significa? Significa abordar les polítiques públiques des d'una mirada que creï comunitat contínuament i que sigui inclusiva, que tothom, sigui de la condició que sigui, necessiti el que necessiti, es pugui sentir part de qualsevol projecte de la ciutat. Això vol dir que hem de fer acompanyament, que hem de desplegar serveis nous. Avui heu intentat explicar una mica, perquè estem una mica començant, però d'aquí a molt poc començarem a explicar molt i molt a tota la ciutat de què estem parlant quan diem que Viladecans em cuida.